el nostre cos humà hay que cuidar per poder estar sals. Ens hem d'alimentar de matí i la nit. També hem de dormir perquè força hem de tenir. Fruita i verdura hem de tastar. Si vols tastar. Tenim que anar a beber un montó d'aigua. Perquè és bon tots els dies. I ja està. Si no lo fas, el deu de Sant Jordi te convertiràs. Feliç Sant Jordi!